Molt bona vesprada. Comencem la tercera de la sèrie de conferències que porten com a inici del seu títol lliçons de pandèmies passades, les quals se situen al si d'una sèrie que és el coneixement en temps de pandèmia, en el qual tenim aquestes tres conferències i hem tingut també una altra conferència per la professora Rosabel Roig Vila i, al començament, un diàleg a dos amb els professors Antonio Cortijo i Verónica Orazzi i acabarem amb un altre diàleg a dos amb els professors Ángel Gómez Moreno i José Miguel Sempere. En la d'avui, el conferenciant, que també ha demostrat molta ciència en les seves investigacions i és un veritable savi, i també ha demostrat molta paciència per poder servir-nos amb molta elegància i molta paciència, com dic, aquesta conferència enregistrada, i vull tornar a agrair tant al conferenciant com estic fent, així com també a l'equip tècnic de Seus Universitàries de Cultura de la Universitat d'Alacant, així com també als responsables de la Universitat d'Alacant i també a Cultura de l'Ajuntament de la Nucía i als responsables de l'Ajuntament de la Nucía, concretament a Pere Lloret i a l'alcalde Bernabé Cano, tot l'ajut i tota la vocació que tenen per a la universitat cap a la Seu Universitària de la Nucía, de la Nucía cap a la Universitat d'Alacant i ara demostrat en aquest novament en aquesta activitat que ens ocupa en el cicle de coneixement en temps de pandèmia. El conferenciant d'avui, com dic, és un veritable savi, un altre veritable savi, justament centrat especialment en els estudis culturals, els estudis literaris, els estudis filològics, però ara diríem que en l'àmbit més concretament dels estudis culturals referits al segle XIX valencià, a la segona meitat del segle XIX valencià i, en concret, a la Renaixença. Justament aquesta visió ampla, aquesta visió interdisciplinar que el professor Enric Estrela, que és el conferenciant d'avui, ens aporta, justament aquesta altra forma de mirar els objectes d'estudi filològics i veure-la en el seu context, li permet aportar-nos amb una conferència molt interessant sobre una figura filològica de primer ordre del segle XIX valencià, com és Constantí Llombart, que a més ens el presenta no ja solament com un lexicòleg, no solament com un lexicògraf, no solament com una persona activista de primer ordre en la Renaixença valenciana, ans també com una persona que es va dedicar a intentar ajudar, i per això és el motiu d'aquesta conferència en el cicle Coneixement en temps de pandèmia, ajudar i aportar el coneixement d'un humanista com ell que atenia les persones per poder assistir-les, ajudar-les en un temps de tribulació màxima com va patir en aquell moment València amb el còlera. El professor, el doctor Enric Estrela, que és també el subdirector de la institució valencià, la institució Alfons el Magnànim, una institució valenciana de referència, com tots vostès ja saben, és el subdirector i fa un tàndem esplèndid amb el director, el senyor professor de la Universitat de València, també Vicent Flor. El doctor Enric Estrela, en aquest cas, ens aporta, com dic, el bo i millor de la investigació, en la qual ha obri la perspectiva i ens presenta algú que és molt important des del punt de vista filològic, ens la aporta ell mateix aportant el bo i millor de la seva, diríem, condició humana per intentar ajudar les persones. El títol de la conferència d'avui és clarificador. La primera part tanca el cicle de les tres que estem veient dedicades a les lliçons en temps de pandèmies passades i ens aporta la perspectiva de Constantí Llombart i la Creu Blanca, una iniciativa davant el còlera. Moltíssimes gràcies, doctor Estrela, té la paraula. Bon dia. Moltes gràcies per haver-vos connectat a aquesta sessió d'avui dins del cicle de conferències i lliçons de pandèmies passades. Una
intervenció que s'emmarca dins del cicle coneixement en temps de pandèmia, que s'emmarca al cicle de les activitats de la seu universitària de la Nucia. Volia agrair al professor Vicent Martínez el fet que hagi pensat en mi. La meva intervenció l'he titulada Constantí Llombart i la Creu Blanca, una iniciativa davant el còlera. Ara us compartiré un PowerPoint que he fet per fer la meva intervenció una miqueta més gràfica. La meva intervenció tractarà sobre la iniciativa humanitària que impulsà l'escriptor Constantí Llombart en l'epidèmia de còlera de 1890 a València. I també sobre una obra de teatre amb el mateix títol que va escriure ell junt amb un col·laborador seu que es deia Ramon Andrés Cabrelles. Este text també el va redactar amb finalitats benèfiques per a la institució del mateix nom. Sí que voldria, abans de començar, fer patent que la meva intervenció no hauria estat possible sense tenir en compte el treball importantíssim dels investigadors i investigadores de la branca de la història de les ciències mèdiques i que fins recentment havien passat prou desapercebuts i que, com a indicador del desenvolupament social, pense que no ens ha anat massa bé en termes generals als països que ens considerem com el primer món i no atorguem la rellevància que es mereixen en termes generals textos i estudis com els que ara després vos mostraré i que han analitzat les causes i les conseqüències i també el record de les pandèmies passades. Perquè, des del meu punt de vista, aquesta desatenció el que ha fet ha sigut multiplicar la potència dels efectes negatius i, en gran mesura, inesperats, que el Covid ens ha generat com a espècie els humans. Com una espècie que es considerava fins fa unes setmanes que es trobava al cim biològic del planeta i que res no podia posar en perill el seu estatus dominant. Per tant, també voldria que la meva intervenció tingués un sentit de modesta reivindicació del paper fonamental i necessari dels historiadors i de les humanitats i dels investigadors en història i ciències mèdiques per comprendre en quina situació estem com a pas previ i necessari per a poder superar aquesta crisi que és molt més que una crisi sanitària i econòmica. Però això dona peu a una altra reflexió que no és la que ens ocupa. Per a fer el meu treball, jo he seguit diversos estudis d'història de les ciències mèdiques. Un d'ells és el de María José Wagner, que està dins del llibre Les ciències mèdiques bàsiques a la brecha del siglo XIX. Un altre és una tesi doctoral de Carmen Barona, Organització Sanitària i de la Higiene Pública en la província de València, en 1854 i en 1936. Un altre és Salut, enfermedad i muerte, de Josep Lluís Barona, sobre la societat valenciana entre 1833 i 1939. I, sobretot, també he tingut en compte una tesi doctoral que se centrava en l'epidèmia de còlera de 1890 que va fer en 2003 Alicia Peris León. Per a fer aquest treball, que també voldria agrair la col·laboració que m'han oferit María José Wagner, Carmel Ferragut, Aurelia Lairón i Jacob Monpó, perquè és complicat en aquesta situació que estem accedir als fons i d'alguna manera ells han anat aportant-me també les referències bibliogràfiques que tenia al seu abast per poder fer. I també, de manera especial, també voldria donar les gràcies als professors Vicent Escartí i Rafael Roca, perquè gràcies a ells, ja fa vora 15 anys, em vaig embarcar en l'estudi de la rica biografia del personatge del qual us parlaré ara mateix, Constantí Llombart. En el present treball, com us havia dit al principi, el que vull que és focalitzar l'atenció sobre
una iniciativa humanitària d'un escriptor molt humil i molt generós també, en el context de l'epidèmia de còlera que assotà València l'any 1890. Perquè la seva actitud, entre altres, pense que pot resultar alliçonadora avui dia. És també, des del punt de vista meu personal, ha sigut un treball que he realitzat també per a precisar estudis anteriors que havia realitzat de la biografia de John Barth. I, per tant, la meva intervenció l'estructuraré al voltant de quatre eixos. Un primer que parlaré sobre l'humanitarisme de Constantí John Barth, un altre que parlaré sobre el context social i sanitari valencià del segle XIX, després sobre la iniciativa de la creació de la Creu Blanca en el context de l'epidèmia de còlera de 1890, el penúltim punt sobre l'obra teatral La Cruz Blanca i després passaré a comentar unes breus conclusions. He volgut començar focalitzant l'atenció sobre com les persones que van conèixer a John Barth. John Barth va tindre una vida relativament curta, va morir als 45 anys, en 1893. He volgut focalitzar com el recordaren, sobretot les persones que el coneixeren, perquè és un indicador de quin era el seu caràcter. N'hi ha que tindre en compte que John Barth va viure en una època convulsa, això també va condicionar tots els projectes que va poder dur a terme, que només en un lapse de temps de 5 anys, doncs ell hagué de viure i de patir la Tercera Guerra Carlina, l'intent d'establir un ordre constitucional democràtic republicà, després la insurrecció cantonal, en la qual en 1873 bombardejaren València, després també tingué que patir l'aixecament militar del general Martínez Campos i la restauració de la monarquia, i aquest temps de crisi es veia encara més agreujat per un període que, a banda de les dificultats econòmiques i de tot tipus, aquest període es veia estremit per dues epidèmies de còlera que n'hi hagueren, dos episodis que n'hi hagueren en 1885 i en 1890. Aleshores, és important, sobretot, també tindre-ho en compte a l'hora de valorar la producció cultural i literària del moment, perquè, clar, hem de considerar-la tenint en compte aquests elements, és a dir, que el context, en aquest cas, sanitari o social o socioeconòmic, no era favorable a que hi haguera una producció cultural. Val? Vos passaré tres mostres, molt breument, de com recordaven les persones que conegueren a John Barth a partir de testimonis en la premsa. El 1913, ell va morir en 1893, és a dir, 20 anys després d'haver mort ell, per commemorar aquella efemèride, és a dir, el 20è aniversari de la seva mort, un seminari que es diu La Traca va fer un homenatge a John Barth en el cementeri civil de València, on es troben les seves restes. I d'aquell homenatge, el periòdic El Pueblo es feia ressò d'aquell acte. I, entre altres, es feia referència en aquell article que parlava d'aquell recordatori de com es recorda a John Barth i, d'alguna manera, el recordaven com un poeta inspiradíssim, republicà conseqüent i convençut anticlerical. I a aquell acte anaren una varietat de
associacions o entitats de signe republicà, que així teniu algun dels noms, el que indica que va ser sobretot la vessant més compromesa socialment dels seus col·laboradors els que mantingueren viu el seu record. Un any després, el febrer de 1914, el Diari de València oferia un espai a escriptors valencians i es publicava una biografia de Lluís Cebrián Mezquita, que també havia sigut col·laborador de Llombart, i allí va publicar un poema que ell havia emprat uns anys abans, és a dir, en 1907, en el marc de l'Assemblea Regionalista de València, que tingué lloc el 29 i el 30 de juny. I és curiós com, així vos he ficat dos fragments del poema, on es feia referència a la qualitat humil de Llombart i al fet de que ell, sobretot en la seva vida, s'havia volcat o havia estat en contacte amb les classes humils i amb els més vulnerables i necessitats de la seva època. És curiós perquè ixa vessant de la seva personalitat no ens havia arribat als lectors actuals. Després, una altra referència a la premsa que m'agradaria destacar és que el 1928, el 3 d'agost, en un diari alacantí que es diu El Luchador, aparegué un article que es deia Un segundo monumento al poeta Llombart, que signava Ballester, i en ell es feia, a banda de que feia referència a que Llombart no només havia destacat en l'àmbit literari, en aquell escrit es feia una referència a totes les institucions de caràcter assistencial humanitari que tenia Llombart projectat participar o crear, i així en la diapositiva que esteu veient vos les he marcat perquè vegeu que n'eren diverses. Una va ser la Cruz Blanca, de la que parlarem, però també volia participar en entitats que intentaren pal·liar la mendicitat o l'assistència domiciliària. Per tant, això són indicis que ens porten a parlar d'un home que era recordat per intentar combatre la desprotecció dels més necessitats com ell, i també una persona que estava compromesa en reforçar una sèrie d'infraestructures assistencials que venien a complementar les limitades institucions benèfiques i sanitàries que operaven a la València de finals del segle XIX. Quin era un poc el context social i sanitari de l'època en què va viure Llombart? Més concretament, l'any 1890, en el que hi hagué l'episodi de còlera sobre el qual jo me centre. Bé, en principi, sí que és cert que durant la segona meitat del segle XIX hi ha un important desenvolupament de la higiene pública, i això va ser gràcies a la incorporació de les modernes ciències experimentals i per una preocupació d'estudiar les causes de les malalties i el desenvolupament de la microbiologia. Fins a aquest moment no es tenia consciència que les malalties epidèmiques es transmetien a causa de gèrmens vius. Per tant, això va fomentar
que es veiera la investigació científica com un instrument de progrés i de dominació i que d'alguna manera també es començara a haver una preocupació per la higiene de laboratori, el treball en el laboratori, i això duu a la creació de primers instituts i laboratoris d'higiene, que es diuen en aquell moment. Per altra banda, durant la reinstauració de la monarquia, és el 1874, si bé assistim a una transformació social, sobretot vinculada als processos industrialitzadors, que sobretot en el cas nostre vingui causat per la dinamització del comerç agrari i per la consolidació d'un sector obrer, sí que és cert que hi hagué una crisi econòmica que augmentà la precarietat de les condicions de vida de les classes socials més desfavorides, com eren els obrers, els jornalers. I això vingué també donat per una fase de recessió econòmica a causa d'un excés d'oferta en el mercat internacional que afecta sobretot a arrendataris de terres, a venedors, a forners, a curtidors, i que tingué com a conseqüència un increment de la mortalitat entre les capes més vulnerables. Per què? Perquè contreien determinades malalties infeccioses com la tuberculosi, malalties venèries, febres, hi havia molta malaltia infantil. I clar, això que va impulsar als poders públics va ser intentar garantir-se una força de treball sana. Però, al mateix temps, començava a haver una conflictivitat social amb la classe obrera que reivindicava millores en les seves condicions de vida i de treball. A nivell urbanístic, si focalitzem l'atenció en València Ciutat en aquells anys, una cosa que destaca, si posem el focus en el cas de les capes socials més necessitades i més humils, és el fet de que no era fàcil trobar un habitatge digne a València a finals del segle. Perquè hi havia un extens moviment d'especulació immobiliària i, per tant, les classes populars a l'hora de buscar un habitatge havien de conformar-se amb habitacions xicotetes, compartides, que eren insalubres, en les quals l'amuntegament i la mala ventilació, la falta d'aigua potable, l'absència d'excusat i altres elements higiènics feien d'aquells espais uns llocs molt insalubres. A més, sovint eren habitatges ocupats per diverses famílies que compartien el menjador, la cuina i altres espais d'ús comú. Aquest fet és molt important quan parlarem del tema de la pandèmia. Un altre factor social molt present era que hi havia una elevada mortalitat infantil. Per exemple, a València, de 1892 a 1896, la mortalitat general fou de 24.589 persones. D'elles, 24.500, 11.500 eren menors de 15 anys i hem de pensar que València aleshores tenia poc més de 175.000 habitants. Tot i això, també n'hi cal dir que hi havia un increment constant notable de població a València perquè hi havia un factor d'atracció. És a dir, en 1880 València tenia 150.000 habitants i 40 anys més tard, en 1920, ne tindria 251.258. Sobretot que hi hagués un nexo de consolidat de persones que provenien de zones rurals. València, en aquell moment, estava dividida en 10 districtes,
Centre, Audiència, Universitat, Teatre, Hospital, Misericòrdia, Museu, Russafa, Vega i Port. I és que tenien els índexs més alts de mortalitat, coincidien en els que vivia la població amb més recursos, que, a més, estaven ubicats intramurs i és on les condicions higièniques eren més precàries. Concretament, eren els districtes Hospital, Misericòrdia i Museu. Aquesta mortalitat que hem fet referència des, lamentablement es veia significativament augmentada quan hi havia episodis epidèmics per malalties com el còlera, que és una malaltia de transmissió hídrica i que assotava València de manera recurrent al llarg del segle XIX. Per tant, quan es donava un moment de crisi sanitària, poguérem dir, o un moment precari des del punt de vista sanitari, amb riscos d'infecció, quins recursos assistencials sanitaris hi havia? Bé, és a dir, els més pobres, en cas de necessitat, havien de patir un model d'organització centralitzat i de caràcter provincial i que funcionava al voltant de grans hospitals. No me puc estendre molt en parlar d'això perquè no és l'objectiu, però hi ha que tindre en compte que els hospitals en aquella època eren considerats per la gent un focus d'infeccions, entre altres coses perquè encara es considerava òptima l'explicació de que els contagis eren producte de les emanacions fètides de sols i d'aigües impures. No es considerava encara a nivell popular que era causa de microorganismes vius. I aquesta teoria, si bé es veia paulatinament substituïda per la teoria microbiana de les malalties, el que feia era que la gent que damunt es veia molt amuntegada en aquests hospitals, moltes vegades el que feien és que entraven per una malaltia i era sovint prou freqüent que era prou freqüent que es contagiaren d'una altra. Per tant, la gent no tenia una especial querència a voler anar als hospitals. De fet, a més, també hi havia una... Clar, les mesures de profilaxi eren insuficients i les sales on els atenien eren excessivament grans. Una altra qüestió era que, al marge d'aquest sistema, que era, que podem dir, el sistema oficial, durant el segle X hi ha una corrent de defensors de lo que se diu la modalitat de l'assistència domiciliària. És a dir, és que es mostraven proclius a atendre les necessitats i a tenir cura dels pacients en la idea bàsica d'evitar els malalts els riscos i inconvenients atribuïbles a l'hospitalització. A més dels avantatges que reportaria que foren atesos pels facultatius amb els mateixos mitjans que a l'hospital i, a més, gaudir de l'atenció i la cura dels familiars dels malalts. Este model cal dir que fins a 1885 i de manera reactiva, com sembla que és recurrent en la història dels valencians, però no només, és a dir, a causa de la crisi sanitària que provocà l'epidèmia de còlera, és el que va provocar que hi haguera un desenvolupament de l'atenció assistencial. I això va tindre com a conseqüència que, per exemple, en cada districte hi haguera dotat un metge per a la població pobra i que es crearen centres sanitaris de districte.
Com he dit abans, al llarg del segle XIX, València fou 6 vegades assaltada pel còlera. 1834, 1855, 1860, 1865, 1885 i 1890. El còlera és una malaltia diarreica causada per la infecció de l'intestí pel bacteri Vibrio cholerae. Afecta tant a xiquets com a adults. En la majoria de casos, la infecció només causa diarrea lleu o és asimptomàtica, però n'hi ha un 10%, entre un 5 i un 10% dels casos en què els pacients desenvolupen una diarrea acuosa i vòmits entre 6 hores i 5 dies després de l'exposició al bacteri. En aquests casos, la pèrdua de grans quantitats de líquids pot provocar una deshidratació greu i si no hi ha un tractament adequat, en qüestió d'hores la mort pot sobreviure. Una persona pot contraure la infecció ingerint taüia o aliments contaminats pel bacteri. Fonts habituals per a transmetre aquesta malaltia poden ser les fruites, les verdures, el peix, el marisc crus o insuficientment cuinats. I els bacteris estan presents en la femta d'una persona infectada i és la font principal de contaminació. Clar, si estem parlant d'espais on no hi ha unes mesures higièniques mínimes i n'hi ha rius salobres o aigües que estan mortes, la malaltia pot propagar-se amb rapidesa i això és el que va passar en 1890. Cal dir que també avui en dia continua sent una malaltia en risc permanent en molts països i sobretot es dona en comunitats superpoblades i en entorns de refugiats caracteritzats per un sanejament deficient i l'aigua està contaminada. En l'episodi de còlera de 1854 i 1855 moriren 2.000 persones cada any. És una xifra elevada si tenim en compte que en aquells anys València tenia 112.000 habitants, dels quals més de 60.000 vivien intramurs. Però de tots els episodis, el més letal va ser el de 1885, que provocà quasi 5.000 morts. I el darrer del segle, com us he comentat, va ser el que es donà de juny a novembre de 1890. En aquesta epidèmia, al País Valencià se'n registraren 4.118 contagis i hi hagueren 2.162 morts. La gran part d'aquestes tindran lloc a València i més de la meitat d'elles, 1.043 persones, eren de la ciutat de València. Jacob Monpont ha estudiat l'origen d'aquesta epidèmia i l'impacte que tingué en la premsa de l'època. Volem per damunt, la primera víctima d'aquella epidèmia es donà en la Pobla el 12 de maig de 1890. La primera víctima es documenta aquest dia, però les primeres morts no sembla que no alarmaran a la població fins que el 5 de juny i coincidint amb la festivitat del Corpus augmenta el nombre d'afectats en aquella ciutat, en la Pobla de Rugat. Tanmateix, no és fins al mes següent, és a dir, concretament el 14 de juny, que salta l'alarma als periòdics per la mort a la ciutat de València d'una dona provinent de la Pobla de Rugat. Aquella dona reclamava assistència mèdica perquè pensava que tenia un còlic, però al morir el metge es dona compte que no era així i dona part a les autoritats. Al principi hi hagué la Junta Municipal de Sanitat de València i la Junta Provincial de Sanitat no estaven d'acord. La Junta Provincial negava el caràcter epidèmic d'aquella malaltia. I la qüestió està en que, a tall que anava agafant dimensions la pandèmia i que no es prenien mesures, pues la premsa va ser la que d'alguna manera alçà
o mostrar l'interès general d'aquell fet que estava donant-se en la prova de Rugat i ja en els pobles dels voltants, i el cas arriba fins a Madrid, al Ministeri de... fins a les Corts, i el Ministeri de Governació, seguint directrius del Consell de Sanitat, aprovar, intentar acordonar de manera profilàctica, és a dir, que no pogués entrar ni així ningú de la Pobla de Rugat i els pobles veïns, i destinar 600 militars, però quan s'establiren ja el 21 de juny, desestimaren fer això perquè el còlera ja portava més d'un mes i ja feia dies que havia arribat a València. Quan s'adonaren que tenien un brot epidèmic, doncs les primeres mesures preventives i reactives va ser establir serveis especials de neteja i de clavegram i de carrers, és disposar d'un servei de trasllat de malalts i de crema de les seves robes i mobles. L'Ajuntament recomanava bullir l'aigua i coure el menjar. Obligava mitjançant bàndols a construir vàters i blanquejar les façanes. A través dels hotels es va controlar l'arribada de forasters procedents de zones colèriques i els passatgers que arribaven a València per ferrocarril eren fumigats i reconeguts per un metge per si hi haguera alguna persona que tinguera el còlera. Els malalts eren aïllats en llatzerets establits als hospitals de Sant Pau i de Sant Josep. Recordem les mancances higièniques d'aquells centres. I se n'establien altres nets per a totes les persones que havien estat en contacte amb malalts i foren desallotjats a Montolivet, Campanar i La Petxina. En aquest context és en el que Constantí Llombart crea l'Associació Benèfica de Creu Blanca i en aquell context comença a prestar serveis assistencials. Alicia Pérez León, que ha estudiat aquest episodi del còlera, sí que ha documentat que la Creu Blanca es va reunir a la seu de l'Orrat Penat, que en aquell moment estava a la plaça del Comte Casal, i es va constituir la Junta de Govern. Però aquesta entitat no era de nova creació, sinó que Llombart ja intentà crear-la en l'anterior brot de còlera, de 1885, però per qüestions que Blasco en un article, Blasco Ibáñez en un article diu que ho veiem més a raons personals o de signe polític. Resulta que el governador de València en aquella època es van editar uns fulletons crítics amb ell i ell deia que l'autor havia sigut Llombart. Total, que Llombart acaba en presó per aquells textos. Per iniciativa de Llorente va ser posat en llibertat, però per a causa d'això, quan Llombart intenta crear la Societat Loronella i la Creu Blanca, el governador intenta demorar tot el possible la creació. I, de fet, no és fins 1890, quan ja ho havia intentat en 1885, que Llombart, després de demanar, insistir molt, pot dur a terme la creació d'aquesta entitat. Una entitat que, entre altres coses, el que volia ser un complement a les accions sanitàries que es duen a terme. Concretament, Alicia Peris documenta que el 9 de desembre de 1887 el governador Lluís Polanco va autoritzar els estatuts de la Creu Blanca i el lema d'aquesta entitat era este que teniu ací. D'alguna manera, ells el que es posaven era al servei dels altres, no? I que sobretot el que volien era garantir o sacrificar-se per la salut dels altres. Era una associació oberta, en la junta directiva hi havia molts col·laboradors de Llombart, Ramon Andrés Cabrelles, Blasco Ibáñez, el president era Feliu Pizcueta, però després, al morir, l'agafà Edmundo Bonet, i
Els socis que n'hi havia el 29 de juny de 1890 eren 80 i la seva idea era posar-se al servei de les autoritats per atendre serveis sanitaris, tant posant a la disposició d'ells personal facultatiu com recursos operatius, a banda de també organitzar la beneficència domiciliària per assistir als pobres i a les seves famílies. La Creu Blanca donava almoina a pobres, a la seu de l'orfenat, i repartia ajudes. I durant els mesos de setembre i octubre, aquesta epidèmia augmentà la seva virulència a València. De fet, arribaren a haver més de 40 morts cada dia. En aquest context, Constantí Llombart va escriure una obra de teatre que es diu La Cruz Blanca, i, de fet, sabem el motiu d'aquell text, perquè pensàvem que era per motius benèfics, però gràcies a un article que es publicà en un diari que es diu mallorquí, que es diu L'Isleño, el 10 d'octubre de 1890, apareix un titular d'una notícia que diu un anarquista víctima del còlera. La notícia es feia referència a la mort de Joaquim López, que era un anarquista destacat de la ciutat de València, que, per exemple, el dia 1 de maig havia organitzat una manifestació a la plaça de Bous de València. Segons el que diu la premsa, s'encarregava de redactar els mítings i que, al cap i a la fi, degut al salt d'ulls que hi hagueren l'1 de maig, al final va ser detingut i ell era ebenista i tota la gent d'aquell sector professional el van deixar. La qüestió és tant que, tot i això, esta persona, treballant com a membre, perquè ell era soci de la Creu Blanca, presentant aquells serveis, es va contagiar i finalment va morir. Així, en la premsa hi ha un detall curiós que Joaquim López diu que creia que l'anguila li havia picat, o sigui, creia que s'havia contagiat. La qüestió és que se'n va en un carruatge, volia portar-lo a un company i diu que no, que al final ell, si se trobava malament, ja aniria a l'hospital. Efectivament, es troba malament, se'n va a l'hospital i allí mor a les 3 de la matina d'aquella mateixa nit, perquè va ser una reacció fulminant a la malaltia. Tan sols 10 dies després de la mort de Joaquim López, Llombart va estrenar aquesta obra de teatre perquè l'objectiu era recaptar fons per a la vídua. Sanzano, Miguel Sanzano, que estudia l'obra, pues, d'alguna manera, i per ser molt breu, destaca que el valor d'aquesta peça teatral era l'intentar posar remei a dos sentiments que en aquell temps de pandèmia eren molt generals en una societat que no era lletrada, i eren la ignorància i la por. La por també a ser rebutjat per estar malalt o tenir un familiar o un hoste contagiat a casa. I per això, Llombart, des d'aquesta perspectiva, de promoure uns hàbits saludables i bàsics en les llars més exposades al contagi, com eren les persones més humils i més pobres, i també amb la idea de fomentar una responsabilitat cívica, plantejar una obra de teatre en el que podríem dir un cas pràctic, que és una família que la filla li diuen Amparo i els pares Teresa i Nicolás. Amparo està malalta. Teresa i Nicolás tenen por que vingui al metge perquè associen el fet que vaig al metge amb la mort, perquè normalment quan avisaven els metges ja era molt tard. El nuvi d'Amparo, que la festeja, avisa a la Creu Blanca i ells van es personen allí i al final un metge la salva.
en el qual es fa una proclama de defensa de la medicina i de l'acció humanitària dels voluntaris d'aquesta organització. La posada en escena, degut a que la va fer en molt poc de temps, de fet és una habitació amb diverses portes, però entrant així en els autors, i sí que així sí que en aquesta obra Llombart manifesta algun dels prejudicis que, degut a la ignorància o la índole moral, la gent tenia, no? Com per exemple que pensaven que els metges eren una xusma maldita que va en nombre de la ciència sesgando vida tras vida. O hi ha un altre personatge en l'obra que s'escandalitza perquè els sanitaris cremen la roba dels morts i els soterren nus i fins i tot pensa que sospita que donen sepultura que enterren als infectats vius. Així tenim un fragment en el qual Llombart aprofita per reivindicar el paper tan necessari que en aquell context du a terme la Creu Blanca i d'alguna manera, i per anar concloent, Llombart utilitza la literatura i el teatre per la seva capacitat de transmetre les idees i com una estratègia per incidir en la societat i en el públic i en els lectors. La nostra intenció en preparar aquesta intervenció era que el nostre treball servira com un testimoni concret, més que des de les humanitats i de la cultura es pot i es deu col·laborar a la difusió i al progrés de la ciència, la medicina i la sanitat, però també contribuir a prestigiar-les. Així com també pensem que se mereixen un lloc en la història protagonistes anònims i caritatius que s'han dedicat en tres passats i avui dia se dediquen a aquests àmbits tan, tan necessaris. D'alguna manera són herois en temps de pandèmia, com ho foren en el seu moment els membres de la Creu Blanca. Estos dies també he vist augmentar el caràcter col·laboratiu dels nostres treballs que fem dia a dia. I per finalitzar, dir-vos que jo també, en mi també ha col·laborat una altra persona a fer aquesta intervenció, que és el meu fill Martí. I vull finalitzar amb un testimoni gràfic que ell us ha preparat una altra lliçó de la pandèmia de la qual us volia parlar. La de la solidaritat davant els més necessitats i els més vulnerables. Una solidaritat que és tan necessària en aquells temps, que era tan necessària en aquells temps com ara en els nostres. Moltes gràcies.